A Catalunya hi ha 467 persones que són a la presó per un delicte de trànsit. És una xifra que es manté en els últims anys. Són un 4% del total de presos. Pel que fa al tipus de delicte, el més freqüent és conduir sense permís. Representa el 53% del total de delictes relacionats amb el trànsit. En segon lloc, hi ha la conducció sota la influència de l'alcohol o de les drogues. És un 20%. I en tercer, amb un 16%, hi ha la conducció temerària. A la presó, els reclusos, per un delicte de trànsit, segueixen una formació perquè canvien les seves actituds davant del volant i evita així que reincideixin. Són a la presó per haver comès repetidament un delicte contra la seguretat viària. Yo me había sacado el carnet, lo que por hacer varias infracciones me eliminaron los puntos. Y claro, me tiré un tiempo, como 5 años, circulándose los puntos y fueron como 5 o 6 veces que la policía me avisó, me multaron, tuve juicio y todo. El juez ya me dijo que no quería multa, ya quería prisión. Y cada vez que me paraban, pues claro, iba bebido. Pues llegó un momento que ya me retiraron el carnet. Ya claro, dicen, bueno, es que claro, es que usted no es que había bebido, es que ha pasado la tasa. Que tú imagínate que hubiese ocurrido algo, hubiese atropellado a un crío, hubiese tenido un accidente grave, hubiese muerto. Eso es una condena, entonces sí que es para toda la vida. Aquests interns segueixen uns cursos que els fan empatitzar amb les víctimes d'accidents i prenen consciència del que suposa tenir una conducta de risc al volant. Les mesures alternatives a la presó són els treballs per a la comunitat o bé les multes. El Kevin va arribar a pagar 10.000 euros en sancions per conduir sense punts. Yo no pensaba que podría acabar en prisión. Ha sido una cosa que realmente me ha enseñado a que hay unas consecuencias, hay unas normas y hay que seguir esas normas. Les condemnes pels delictes contra el trànsit superen de mitjana els 2 anys. El pas per la presó té els seus resultats. En aquests moments, 8 de cada 10 interns no tornen a reincidir. Això és una dada positiva, hi ha un 20% de reincidència. De totes maneres, el nostre gran objectiu és que els programes d'intervenció que duem a terme en els centres penitenciaris aconsegueixin reduir i, si pot ser, eliminar aquesta reincidència. Estoy muy arrepentido, la verdad. Estoy deseando poder salir y tener las cosas en regla y poder estar tranquilo. Este curso, pues quieras que no, pues te ayuda a decir, se ha acabado. O sea, ahora voy a empezar una vida nueva.